Sí, van vestits normal. Pero ¿para dónde grabas? Ah, para allá. És que no trobo parets. Ai, vols un full, sisplau? Sí. Ah, sí, merci, eh? Ah, un altre. Merci. Gràcies. Vamos enfocando yo o tiro todo para adelante. Qué manera de ver cuál es el film. Votarem! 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 ¿Por qué no te sigue nadie ahora? Bueno, yo lo hago. ¿Eh? Tenía que hacerlo. Que por detrás también viene. Pero como no hay problema del coche. El papel está guardado. ¡Penja el Pérez! ¡Tengo un cero y tengo el arco! A mi si me tornes enfocat, rebento un poc. Ni puto casa. Ni puto casa. Ho has entès o t'ho explico d'una altra manera? Escolta. No, escolta, no. Jo jo- és que porto molts quilòmetres. A mi no m'enfoquis més. No, pues no pots pel mig, sisplau. No. Que qui es menjarà el talego seré jo, no tu. Bueno. Ni puto casa, cariño. Son re violentos. Ni puta
voy gilipollas. Un salmen, ¿eh? Això, no sé, vol dir que serà millor. Sí, ja no fa... Déu-n'hi-do, tot dit. Anaves a manis i deies flipes de que la feina era gran i tal, estem les manis, que sempre movent juvenil, sobretot i tal. Joder, i ara de sobte dius que guai. I és guai anar a partir de bé i tal, però amb la penya que realment vol és molt xulo, perquè... Bueno, que sembla així com... Fraternitat. Sí, molta germanor. Era catalana i no hi havia català. Quina és la roba del català? Mira quanta gent hi ha a la roba negra. Hòstia, una monta bajo de gente increïble. Abans hem passat pel lateral. No so, és escoltar-la un poquet de fora. Sí.
subo todo. Esto un montón de rato. Vinga, va, continuem. Pugem Riera Miró i de dalt del pont de la Fira ens anem a Correus. Vale, va. Els hem de demanar que ens tornin totes les revistes i les paperetes que han obert els nostres sobres, han vulnerat els nostres drets i no ens els volen tornar. Doncs anem a reclamar-ho. Estàs en forma. Bueno, de qualsevol no seria. Perdonada. A veure... Visca la terra! I visca la mare que ens va parir! Hi ha alguns que no els ha fet gràcia que la seva mare els ha parit, Endavant. Valeria, enganxa aquí dalt. Valeria! No! La pujo dalt. Aquí també missió espanyola informant del Enganxa Noro. aquest pelo. No fa res, espanyola. A ver. No fa res. Para los que quieren el Noro. També un pelo més tot, no? Xerete, què dius ara? Espera, li vaig passar. Valeria, té! Perdó, perdó. Ja, Valeria. Ja baix, Valeria. Bueno, crec que aquest ja no cau, Un més i ja està. Enganxa per baix. Gràcies. Valeria, una altra cosa. Crec que d'aquí ja no estic en el quadre. No aguanta, el carnet. Espera, ponme la línea negra que no quiero que me vea, Països catalans. un coche. Ahora, el golpe de Estado. Ya va.
S'ha de tallar abans. Si no, el plat amb les vents. Hem de creure que hem de De puta madre. De puta madre. Independència! Independència! Visca Catalunya! Demana per la neva. Visca, visca, visca! Visca la terra! Al final no sé para dónde vamos. On estan les papes?
consum propi, de debò, és consum propi. Gaudir de la terra, tu. Dia rere dia, fins l'1 d'octubre i potser, encara després de l'1 d'octubre, depèn de com vagin les coses. Gràcies, a dia d'avui, no només arreu del país, també aquí arreu, les seus dels partits, les seus de l'Assemblea Nacional Catalana, les seus del Moviment Cultural, a dia d'avui estan en risc. Estan en risc perquè contenen material demanant democràcia i posant un simple sí, perquè la campanya d'abstenció que fa l'Iceta té que estar permesa i la campanya del no que fan alguns reductes d'ultradreta ningú la persegueix. Només persegueixen els que demanem un referèndum, això tan simple, i els que demanem el sí. Visca! Finalment ja, i per acabar, és molt trist haver de dir això a dia d'avui, en ple segle XXI, però no sé si ho heu anat veient. Millor tard que mai, millor tard que mai. Nacional incautar, sinó que tot el centre estava ple de secretes de la Nacional, que s'han dedicat a anar identificant tota aquella gent que cagava incidents a la concentració o a la manifestació que ha arribat abans o que simplement a prop de la seu de l'ANC, doncs tota aquesta gent ha estat identificada. Per tant, és molt trist, però demanem que simplement ara, com veu aquí totes cap a casa, que no marxeu soles, que marxem acompanyats i simplement que no és alarmisme, simplement és per desgràcia, és la realitat que ens toca viure i per tant sortim al carrer però amb precaució i simplement dia a dia anirem guanyant a poc sortint al carrer i demostrant que no tenim por.